Ostres, abans que us digui les 4 indicacions, em permeteu una pregunta totalment de xafarderia? No, els nens no, els pares. Els nens ara aquí tranquil·lets, respirant, amb la calma, que és el que necessiteu. Alguns de vosaltres heu hagut de demanar festa a la feina per venir a la funció? Uns quants. Val. I la segona part de la pregunta és, dels que heu demanat festa a la feina, quants ha sigut amb una excusa i quants ha sigut dient la veritat? Aquests de la mà són excuses? Excuses, heu dit una trola. Bueno. Ja està, doncs ja he satisfet la meva curiositat, jo ja estic tranquil. I ara les indicacions. Si algú té una emergència als papes, si algú ha de sortir abans d'hora, que és una cosa que no ha passat en tots els anys del Flic-Flac, ningú s'ha aixecat mai per res, s'han quedat a la cadira disfrutant i gaudint de l'espectacle. Però dius, mira, ostres, la verdura que li he posat al foc i el veí diu que se m'està cremant, haig de sortir. Si has de sortir ho has de fer per els accessos laterals i no per la porta d'emergència. Accessos laterals, si has d'anar al lavabo, qualsevol cosa, accessos laterals que teniu als dos costats. Per suposat, els telèfons, sisplau, que no sonin durant la funció. Poseu-los en modo avió, apagueu-los. Si no voleu apagar perquè podeu rebre missatges en silencis ja m'està bé, però que no sonin. Si algú vol fer alguna foto, que intenti ser sense flash, si algú vol fer una mica de vídeo, no hi ha problema. Doneu-li el xumet o la papilla a la criatura. Això és de gana, aquest plor és de gana, és de gana. Molt bé. I res, nois, ara sí, aquests nanos porten amb els seus professors moltes setmanes treballant a l'escola, tenen molta il·lusió per fer això, i nosaltres, els que estem a darrere organitzant el Flic-Flac, que són l'Ibe i uns quants més, tenim també un gran desig que disfruteu del que passarà en aquesta horeta. Estigueu ben atents. Bueno, m'he perdut ara. Sí. No sé què anava a dir. Tenia un últim missatge i ara això m'ha despistat tant que m'he quedat així com un pajarito. Con el mòbil. Res. Que això ja ho havien dit. Doncs ja està, si em ve ja ho diré un altre dia. Això. Estigueu atents a tot el que s'explica, perquè en cada episodi, en cada capítol, se'n pot extreure una reflexió, que després cadascú en faci el que vulgui, però que no te passi de llarg. Disfruteu del Flic-Flac 2023. Ai, a veure... Hola? Aquí no... Hola! A veure... Està molt fosc aquí fora. Ei! Qui hi ha? En guàrdia! No em fas cap por! Només són les branques d'un arbre que s'han mogut amb el vent. A veure... Hola, per aquí... A veure... Oh, quina cortina. A veure... Per aquí... Ui! Per allà... Ai! No, sisplau, no! No em feu res! Qui sou vosaltres? Algú? No, algú no! Jo sóc en Roc, de la ciutat sense por, sisplau, no em feu res. Vale. Podeu parar d'enfocar-me amb la llanterna, sisplau? Ai, que sóc jo, perdó.
Perdoneu, és que és la primera vegada que surto del CUP i quan us he vist aquí a tots he pensat, no sé, que potser m'agafaríeu i m'esbudellaríeu i m'arrencaríeu els cabells i... Ah, no? Doncs us ho agraeixo, És que alguns teniu una mica de pinta de... Bé, perdoneu, a veure, un moment. Escolteu, algú de vosaltres ha sentit a parlar de la ciutat sense por? D'acord, doncs espereu que us ho explico, però abans... Em puc enrefiar de vosaltres o no? Val, perfecte. De la majoria sí, dels altres, bueno, ja veurem com ho fem. Escolteu, va, Roc, concentració. Torno a començar, d'acord? Sí. Hola. Em dic Roc i avui és el primer dia que surto de la ciutat sense por. Veig que molts de vosaltres no coneixeu la ciutat, així que deixeu que us ho expliqui. Algú sí, algú no? Mireu, a la meva ciutat és un lloc tranquil i agradable, sí, on el més que pot passar és que al matí no et soni el despertador o que se t'acabi la pasta de dents quan el supermercat ja ha tancat. A la meva ciutat no hi ha ni perills, ni comiats, ni dolors. No? El foc no crema i les abelles no piquen. Així doncs, els habitants de la meva ciutat mai sentim cap mena d'angoixa davant de cap perill o amenaça. I de fet, ni tan sols recordem què és la por, perquè fa molts anys vam decidir desterrar-la. Fa molts anys, cansats de viure permanentment espantats per si esclatava una guerra o si ens feien fora de la feina, vam decidir que no tindríem por mai més. Mai més. Però algú de vosaltres s'ha preguntat què és la por exactament? Doncs la por és una emoció molt antiga, tan antiga com la humanitat. De fet, és el sistema d'alerta que ens empeny a fugir davant d'un perill. Ja des de la prehistòria ha estat el mecanisme que els humans hem utilitzat per defensar-nos tant davant del depredador més terrible com de l'incendi més devastador. Així doncs, si la por és el que ens salva, potser la humanitat hauria d'estar agraïda als covards, no trobeu? Al cap i a la fi, si la nostra espècie ha arribat fins al dia d'avui, ha estat, en part, perquè hem tingut por.
Què? Què me'n dieu? No està tan malament això de tenir por, no? La por és una armadura que ens defensa davant les inclemències del món. Però la por no és sempre tan bona amiga com sembla. També té una cara molt fosca. Perquè la por és com un calfred punxegut que et puja per la columna vertebral i et deixa totalment congelat. És com un tremolor que et comença dins la panxa i et deixa sense respiració. I llavors ens quedem petits davant d'un món que sembla un gran huracà que se'ns pot endur en qualsevol moment. La por és un dels sentiments més terribles que existeix. I per aquest motiu, a la meva ciutat, vam decidir desterrar-la fa temps.
Us imagineu com seria una ciutat sense por? Doncs la meva ciutat és així. Però per fer fora la por, primer vam haver de fer fora els perills. I per això vam fer construir un mur de vidre al límit de la nostra ciutat, molt alt, i just sota el cel s'ajuntava amb un sostre transparent, creant un cub de vidre perfecte. Aquest cub ens ha protegit durant molts anys tant de tempestes i temporals com d'exèrcits invasors que volien fer-nos la guerra. També qualsevol ciutadà esporuguit de la nostra ciutat pot fer una instància a l'Ajuntament demanant ajuda perquè l'ajudi a combatre allò que tem. Així doncs, per exemple, pels que temen a la foscor, l'Ajuntament ha instal·lat uns focus enormes que substitueixen la llum del sol a la nit i també ha prohibit tots els automòbils per aquells que tenen por de tenir un accident de trànsit. Com podeu entendre, la rutina de la gent de la meva ciutat és d'allò més previsible. Ens llevem tots a 8:45 del matí per decret llei, perquè a aquesta hora els forns ja estan oberts i així els famolencs no tenen por de passar gana. Treballem, esmorzem i ens anem a treballar. I treballem moltes hores i pleguem molt tard, perquè així no tenim massa temps lliure i això evita que hi hagin incidents. Si tinguéssim temps per enamorar-nos, per exemple, cosa que el govern ha prohibit de totes, podria ser que la nostra parella un dia ens deixés o que el nostre amor no fos correspost. I ja sabem que els humans, el mal d'amors és una de les coses que més por ens fa.
Deixeu que us expliqui una cosa, però. Perquè un dia, seguint el protocol de seguretat que el govern havia dissenyat per mi, em va passar un fet ben curiós, que explica que ara em trobi aquí davant de vosaltres. Jo era un noi feliç que li agradava la seva feina i estimava la seva rutina. Però un matí, en lloc de despertar-me enèrgic i motivat per encarar el dia, em vaig llevar apàtic. Sí, havia passat. Després de tants anys fent exactament el mateix cada dia, m'havia acabat avorrint. I llavors, aquell dia, mentre anava a treballar, vaig pensar que en lloc de seguir el camí establert per al govern, agafaria un itinerari diferent. Sí, desitjava tenir nous estímuls. No us podeu ni imaginar tot el que vaig descobrir des del moment en què vaig sortir del camí establert. De cop, unes pessigolles em van començar a envair a la panxa, que em feien sentir realment excitat. Era por, allò que sentia? Jo crec que era com el temor de que la policia antipànic, la policia de la meva ciutat, em pogués atrapar trencant les normes. Potser sí que era por, allò que sentia, però en tot cas era una por que m'agradava. Era com aquella sensació que ja havia oblidat de feia molt temps quan mirava una pel·lícula de monstres o quan entrava al castell embruixat del parc d'atraccions. Era aquell tipus de sensació que al mateix temps que ens encamina cap a un món desconegut que ens espanta, ens fa sentir espantosament vius. Però heu tingut mai por vosaltres de quedar-vos sols? I no em refereixo a la por que tenen els nens petits quan es queden sols a casa, sinó aquella sensació que et va envaint a mesura que et vas fent gran, aquella por profunda de quedar-se sol per sempre més. Ei, és ben normal sentir-se així, Doncs, en el meu camí de descoberta, em vaig trobar amb una dona
que li feia tanta por quedar-se sola que havia demanat a l'Ajuntament que li donés tota mena de cordes i de vetes per lligar-se a la gent que coneixia. I tant que en tenia de por aquella dona. Tenia tanta por que de gent a la que s'havia lligat n'hi havia una bona pila. Llavors vaig apropar-me a la noia i li vaig dir: escolta, vols dir que no em fas un gra massa amb això de lligar-te tant a les altres persones? No, jo... però si estic la mar de bé, jo. Bé, a vegades se'm va de les mans i m'enredo, però així m'asseguro que la gent que estimo no marxi. No, però a aquells qui t'estimen no cal que els retinguis per força, eh? Si t'estimen de debò, no et deixaran mai. És curiós, oi? Tant que ens espanta a uns unes coses i als altres ens espanten completament les contràries. Una mostra d'això és l'home que em vaig trobar a continuació. Us he explicat, oi, que la meva ciutat està dins d'un cub de vidre que ens protegeix de l'exterior? Us ho he explicat o no? Ah, vale. Doncs a algú de vosaltres això li pot resultar asfixiant, però aquest senyor no en tenia prou. A veure, algun cop us ha passat que heu tingut por davant d'algú que és diferent o algú que és desconegut? Em refereixo a algú que vesteix d'una manera diferent o que parla un idioma que no entenem. Doncs a aquest home li feien tanta por els estranys, fins i tot els que vivíem a dins del cub, que s'havia fet construir una esfera transparent i s'hi havia amagat a dins. I allà dins la por l'encegava i l'aïllava, perquè des d'allà dins ell no podia veure que a ningú ens pot resultar estrany. Perquè, al cap i a la fi, si tots avorrim els dilluns al matí i gaudim de les postes de sol, és perquè no som, en absolut, diferents.
De pors n'hi ha de molts tipus. Hi ha pors petites, diminutes, pors que ens poden semblar fins i tot ridícules, com aquell qui té por d'haver-se oblidat de tancar la porta de casa amb clau, o el qui sent terror davant d'una serp, o com a mi em passa, davant de les paneroles. També hi ha pors grans, immenses, com la por que tenim per fallar a un amic o que aquest amic un dia ens oblidi. Sigui quin sigui el nostre temor, no ens n'hem d'avergonyir mai. I també hi ha diferents maneres de sentir por. Hi ha pors que són només un lleu malestar, un petit pessic a l'estómac. I hi ha altres pors on aquest malestar es va fent gran i gran i gran i es converteix en pànic, un pànic que ens deixa completament bloquejats. Doncs, després de deixar enrere l'home de l'esfera, em vaig trobar amb un ésser ben curiós. El que feia curiós aquesta dona no era allò que temia, sinó la manera que havia trobat per protegir-se de la seva por. A veure, estem d'acord que tots ens espanta el fet de quedar malament en públic, no? De quedar en evidència, d'equivocar-nos i no saber fer una cosa davant dels altres. Doncs aquesta dona era una magnífica matemàtica, però li feia tanta por equivocar-se en tota la resta que havia demanat a l'Ajuntament que no li deixés fer cap altra cosa més a part de matemàtiques, perquè ell sabia que en qüestió d'arrels quadrades no s'equivocaria mai. Però què passava? Què passava si un dia provava de fer uns passos de ball i s'equivocava davant de tothom? La noia es va apropar i jo li vaig preguntar: «Ei, vol dir que no hauries de descansar una estona de comptar tanta estona tants números?» Pareix un error. Els números em fan sentir més segura. Vaja,
I per més que jo li vaig dir que entre el 30 i el 50% dels descobriments científics s'havien fet en moments per accident, en moments fora de l'estudi, ella no em va voler saber res i va seguir calculant. Bé, tot seguit em vaig trobar amb un home gran, un home que tenia més de 85 anys i tot i així encara tenia por de fer-se vell. A tots ens espanta fer-nos grans, no? I més si això vol dir que deixarem de tenir la protecció dels papes i haurem de començar a espavilar-nos nosaltres sols. Als adults també ens espanta que a l'anar passant anys el cos deixi de respondre'ns com volem pujar una muntanya o arrencar a córrer, no? Doncs el que li passava a aquest senyor era exactament això, que malgrat i que tenia una barba blanca i caminava amb bastó, estava entossudit a seguir comportant-se com si fos un nen petit. I el més curiós de tot plegat era que, malgrat tota l'experiència que tenia, ell encara no havia entès que només fent-nos grans és com aprenem a enfrontar la vida. Dr. Flynn could have been a very happy wife, taking the hand of a man she'd wanted all her life. Working career came first that year. She wanted respect, but she was easy on the eyes and became the boss's pet. Oh no, no. The choices we make and things we say create the hands of fate. Things she did and words she said drove her man away. She pushed herself, ignored her health and began to fall apart. Doomed is the soul who ignores their broken heart. Oh no, no, no. Sometimes you lose it all. Some people lose it all. Desperate now for that love she found, but too ill at it, out of faith. She accepts the hand of a lonely old man who only knows her name. Down she fell to a private hell, the middle where no one dreams, where beauty and brains are things she will not need. Oh no, no. Tired of girls who ignore the world with lies and make-believe. Walk an easy road, but wear cowards' robes and they face Eternity. Oh no, no, no. Sometimes you lose it all. We're all gonna fall. Some people lose it all. Oi que us he explicat que de pors n'hi ha de totes mides? Doncs hi ha gent per qui la por és tan i tan i tan gran que es converteix en una taranyina que els atrapa. I llavors senten palpitacions, nàusees i ofecs i fins i tot l'estranya sensació que el seu cos ja no els pertany. Doncs quan passa això és quan la por s'ha començat a transformar en una malaltia. I parlem del que es coneix amb el nom de salut mental.
I aquest concepte ens fa tanta i tanta por que normalment el que fem és amagar-lo i no parlar-ne. Us ha passat mai de no voler dir l'opinió o allò que penseu i sentiu per no ferir a un altre o per no ser jutjats? Dir la veritat és una de les coses que més por fa i cal ser molt valent per ser-ne capaç, sí? Doncs la dona que em vaig trobar gairebé al final de la meva aventura li feia tanta por expressar-se que havia demanat a l'Ajuntament una mordassa que li tapés la boca permanentment. Així, si en algun moment tenia la intenció de dir la seva opinió o parlar dels seus sentiments, la mordassa li ho impedia i així ningú tampoc podia jutjar-la. Jo la vaig voler ajudar i li vaig dir que quan ens guardem els sentiments per nosaltres, aquests es converteixen en un incendi que ens crema per dintre. Però ella em va mirar amb els ulls esbatanats i no em va poder dir res més. Però parlem ara de la por més profunda i comuna. Perquè darrere moltes coses que ens espanten hi ha, en el fons, la por a morir o a veure morir els nostres éssers estimats. I què hi pot haver de més terrible? Doncs, malgrat que l'Ajuntament de la meva ciutat havia intentat de totes les maneres desterrar la mort dels carrers, la mort sempre tornava a aparèixer. Perquè si bé és cert que potser no veiem morir els nostres veïns, sí que podia ser que un dia, per casualitat, doncs, es morís un gerani o matéssim una mosca. I llavors ens n'adonàvem que la nostra vida i el nostre temps en aquest món és limitat. Doncs l'home que em vaig trobar a continuació
li feia tanta i tanta por la mort que només s'havia rodejat d'objectes sense vida. Així doncs, les seves plantes eren de plàstic, tenia un gos però era de porcellana i fins i tot el seu millor amic era de cartó pedra. I és que, efectivament, la mort i la possibilitat de morir és la prova més evident de que seguim vius, no? Ho és també la por? Si tenim por no vol dir que som humans i que, per tant, estem vius? I llavors, per què ens entossudim tant en no sentir-la, la por? Bé, després de caminar i caminar, vaig arribar, per fi, al límit de la meva ciutat. I sabeu la sorpresa que em vaig endur? Doncs que aquell mur que jo sempre havia imaginat de vidre i transparent però que mai havia vist, era realment un immens mirall. Us podeu imaginar la imatge que em va tornar aquell mirall, no? Sí, exactament, el meu reflex. I llavors vaig pensar que durant tot el temps que havia viscut dins de la ciutat sense por, sempre havia pensat que aquell mur ens protegia d'uns perills i unes amenaces que estaven a fora. I per això mai m'hi havia apropat. Però ara que em trobava davant d'aquell mirall, me n'adonava que era impossible de veure què hi havia més enllà. Era impossible. Potser un lloc ple de perills, o potser un indret ple de meravelles.
El cas és que trobant-me allà davant pensava que potser ens havíem estat protegint de coses que no coneixíem i que el govern el que havia fet era mantenir-nos esporuguits. Va ser aleshores quan vaig pensar que en realitat a la meva ciutat no ens protegíem de perills o amenaces, sinó que ens protegíem de la nostra pròpia por. Recordeu que abans us he dit que la por és una de les responsables que l'espècie humana hagi arribat fins al dia d'avui, no? Perquè ens ha empès a fugir davant dels perills. Doncs també hi ha un altre tipus de por. Hi ha una por que posa el nostre cos en alerta i ens quedem totalment garrativats, petrificats. Si els humans haguéssim seguit aquest tipus de por, ja faria temps que ens haguéssim extingit i no hauríem fet una bona pila de descobriments. Si hem après a volar, per exemple, ha estat perquè, amb les mesures adequades, hem entès que no hi ha cap perill en desplaçar-nos per l'aire. Imagineu-vos quantes meravelles ens haguéssim perdut si ens haguéssim deixat vèncer per aquest tipus de por.
A la ciutat sense por, així doncs, feia temps que ens estàvem protegint sense saber si era realment necessari. Llavors, en aquell moment, aquell desig de conèixer i de descobrir que em va empènyer a sortir del camí marcat i a començar la meva aventura, es va anar inflant, com si fos un globus. Necessitava sortir d'aquella ciutat, necessitava sortir d'aquell refugi que s'havia convertit en una presó. I llavors, just davant meu, al mirall, hi vaig trobar una petita esquerda. Un forat diminut que la policia antipànic, la policia de la meva ciutat, no havia sapigut veure. I just quan estava a tocar, just quan anava a passar-hi a través, una patrulla de la policia va aparèixer. No sabeu la por que vaig sentir en aquell moment. Què passava si la policia m'enxampava intentant escapar-me de la ciutat sense por? Llavors vaig córrer a amagar-me i mentre buscava un amagatall vaig pensar que amb l'excusa d'unes amenaces externes, que potser ni tan sols existien, el govern ens havia mantingut esporuguits, que si bé era cert que a la meva ciutat ens sentíem tots protegits, també era cert que mica en mica ens havien anat prenent la nostra llibertat. Però bé, el cas és que ara em trobo aquí, davant vostre. Sí, un cop la policia antipànic es va haver allunyat una mica, jo vaig anar a córrer cuita cap al forat i em vaig fer escàpol. Sí, i ara aquí estic, disposat a enfrontar tots els perills que em depara la vida. Si us he explicat aquesta història, la meva aventura, ha estat perquè volia que entenguéssiu
la por intensa que he sentit en el moment de trobar-vos. No sé què em depara aquesta nova vida aquí fora. El que sí que sé és que ja mai més vull sentir-me segur. Ara, el que vull és sentir-me lliure, és sentir-me viu. I què passa si estic espantat? Ja no em fa cap por acceptar-ho. Perquè, com va dir un gran home que es va passar mitja vida tancat a la presó i que es deia Nelson Mandela, no és més valent aquell qui no té por, sinó aquell que sap conquerir-la. A la fi tornaré a mi, només l'ànima sap tot el que he patit. Porto un temps que no sé on vaig, m'he buscat per recordar-me qui era abans. He d'acceptar que les coses van canviant i encara em queden moments per ser feliç. Ja no espero, ja no espero, ja no et ploro, ja no et ploro, ja no espero, ja no espero, ja no et ploro, ja no et ploro més. Torno a ser jo, torno a ser jo. Amb les pors, que sóc la vida boja, l'eterna joventut, i em sap molt greu, però avui ja no ho puc fer millor. Només puc ser com soc i anar aprenent de tot, i anar aprenent de tot. Ja no espero, ja no espero, ja no et ploro, ja no et ploro, ja no espero, ja no espero, ja no et ploro. Ja no et ploro més, torno a ser jo, torno a ser jo. I a la fi tornaré a mi, només l'ànima sap tot el que patim. Hem plorat dins els bassals, que ara ens diuen les veritats. Ai, quan tanquis els ulls, en el teu respirar sincer, no podràs ser qui no ets, no podràs ser qui no ets. I quan tanquis els ulls, en el teu respirar sincer, no podràs ser qui no ets, no podràs ser qui no ets. I quan tanquis els ulls, en el teu respirar sincer, no podràs ser qui no ets, no podràs ser qui no ets. Torna a ser tu, torna a ser tu, torno a ser jo. Doncs moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest Flic Flac Circ 2023. Un fort aplaudiment, sisplau. I ara és el moment d'aplaudir els protagonistes, d'aplaudir a l'escola Naví. Un fort aplaudiment. Un fort aplaudiment per l'escola Guinardó. Aplaudiment per l'escola La Llacuna del Poble Nou.
l'escola Sagrat Cor Esclaves, l'escola Sant Miquel i l'escola Montseny. També demano un fort aplaudiment, sisplau, per la gent del SAT, la gent del teatre que ens acullen cada any amb molt d'amor. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. Per tota la gent de l'IBE, de l'Institut Barcelona Esports, que fa cada any el flic-flac possible. Aplaudiment per ells, sisplau, per elles. També, superimportant, el Francis a la cabina. Un aplaudiment. I aquí tenim en Marcel i la Maria. Un aplaudiment amb moltes ganes, que ens estem cansant d'aplaudir, però encara tenim canxa, no? Pels pares! Que s'han portat molt bé. I ara, el moment que tots estàveu esperant, sisplau, els profes que pugin a l'escenari, el Ricard, l'Albert, la Lida, el Rafa, el Xavi i la Núria, cap aquí dalt, sisplau. Per l'escala. Sense ells, sense la seva feina, dedicació i hores, això no seria possible. Moltes gràcies per ser-hi. Moltes gràcies per ser-hi i fins la propera!